Molt bon dia. Avui anem a presentar-vos una nova programació cultural que hem preparat per als 3 divendres de febrer, març i abril. Es dirà els 3 divendres de la cultura. És una programació que un poc continua o continuista respecte de la que vam fer per a monòlegs per a un públic més juvenil i adult. Dir que separa certes actuacions molt espectaculars i molt recomanables. En primer lloc, en el mes de febrer, el divendres 20 de febrer, a les 10:30 de la nit a la Casa de la Cultura, tindrem a 3 còmics que són de la companyia València Comedy i que va ser, com dic, una de les millors actuacions de monologuistes de la nostra comunitat valenciana. En el mes de març, el divendres també dia 20 de març, a les 10:30 de la nit a la Casa de la Cultura també, tindrem a Psicòtics de Bambolina Teatre, una companyia de Borriana que està triomfant amb esta obra psicòtica i molt divertida. I després, en el mes d'abril, el divendres 17 d'abril, a les 10:30 també, en la Casa de la Cultura, tindrem a Toni Pons amb la seva obra Sent, que és una hipnosi real, que realment és una autèntica experiència que se compartirà amb molta gent del públic i que serà també algo molt espectacular. Dir que per a obtenir les entrades per a aquestes 3 actuacions se farà una entrada anticipada, una venda d'entrades anticipades en la Casa de la Música, sempre el dijous i el divendres de la mateixa setmana de l'actuació de 12 a 2. Este serà l'horari que hem fet per a la venda d'entrades anticipades, com dic, en la Casa de la Música. I res més, espero que gaudiu d'esta nova programació cultural per a un públic, com dic, juvenil i adult i amb una entrada única per a totes les sessions de 5 € 30 que pensem que és un preu molt assequible per a que tot el món pugueu assistir a poder participar i fer possible que la cultura del nostre poble tinga el nom que està tenint en els últims temps. Així que esteu tots convidats a poder gaudir d'aquestes 3 obres de teatre. Gràcies.